L'onzena edició de l'Atlàntida Film Fest s'ha presentat al Pati de la Misericòrdia, un dels punts neuràlgics d'aquesta pròxima edició, i seu de la gala inaugural amb el concert de Maria Rodés i la projecció del Ventre del Mar, del director mallorquí Agustí Villaronga. Encara estem tancant programació, ja he dit 180%. Sabeu que aquests dos festivals sempre eren parlar de les fronteres d'Europa, memòria històrica i generació, pel·lícules que s'adrecen o que reflexionen sobre la realitat actual de la gent jove europea. Crec que la clau ara també és que enguany farem una altra passa més i farem un cicle dedicat a figures, artistes, a personalitats de la cultura. L'Atlàntida Film Fest manté també la seva línia de suport als nous creadors amb el Mallorca Talents Lab, però també la seva tasca de promoció de la indústria cinematogràfica fora de les illes, i enguany serà la seu d'Eurovot, una trobada amb les principals plataformes europees de vídeo a la carta. Però hi ha més novetats. Filmin allotjarà a la plataforma una sèrie de pel·lícules que s'han rodat a la serra, que serà també una manera de mostrar-les, de reproduir-les i recordar-les, com pugui saber Ann, de Jaime Chavarri, que està basat en la novel·la de Joan Villalonga, o altres d'Antoni Bastard, El perfecto desconocido, bueno, i d'altres. ¿Por qué no le enseñas? 50 projeccions, prop del 80% d'estrenes a Espanya, concerts i punt de trobada per als professionals i amants del cinema europeu. L'Atlàntida Film Fest, que se celebrarà a Palma entre el 26 de juliol i el 1 d'agost, torna a disposar de la col·laboració d'IB3 Televisió, on podreu veure algunes de les pel·lícules que es projectaran al festival i també a la plataforma Filmin.